Xavi. Llevo ya 3-4 años. It's been 3 or 4 years now that I've been in a great position. Ha tres o quatre anys que he estat entre els nominats de la pilota d'or. Honestament és fantàstic. És també una gran indicació del Barça i de la selecció espanyola que estan jugant molt bé. Soc un equip d'equip, algú que creu en el futbol col·lectiu i penso que no, el meu èxit és el de tot l'equip i és un honor ser aquí. Messi juga amb un o dos tocs i sempre sap on anirà la pilota abans inclús que rebi el pas. Utilitza l'espai d'una manera increïble. Bueno, Cristiano és un futbolista. Cristiano és un futbolista espectacular que també domina moltes coses del futbol, igual que Messi. Per ell sol ja val la pena. Hem de pensar en el grup, en el col·lectiu, i jo soc part d'un grup que creu en el joc d'equip. I estic molt agraït a aquests que m'han votat i m'han donat l'oportunitat de ser un dels 3 millors jugadors del món un any més. És fantàstic.